Hola a totes i a tots. Gràcies per acompanyar-nos un dia més a Un amo tot sol. Avui parlarem d'una persona d'aquelles que descrivien així: amatent, extrovertida, jocosa sense caure en la xaroneria, de posat seriós però no adust, de xundit i de mirada inquieta i escrutadora, com un vertader i genuí representant d'allò que dèiem la perdeleria mallorquina. Era un jove d'orígens humils, son pare era sabater i sa mare mestressa i va anar a escola fins als 13 anys. Però això no li va impedir ser de l'escriptor més afilat, més irònic i sempre contra el poder que ha hagut mai a Mallorca. Això sí, per molta afilada que fos la seva ploma o el seu enginy, això no el va salvar de ser excomulgat i també desterrat de Mallorca, després de que s'enrigués d'algú que no havia d'enriure-se. Us sona aquesta història? Segurament perquè ha passat més d'una vegada a Mallorca, malauradament. Avui estem aquí tots reunits per parlar del virtuós de la sàtira, en Jordi Martí Rosselló, autoanomenat com el mascle Ros, que no sé què passa a Mallorca, que tothom se vol posar pseudònims de lo més guais. Tot i que en Jordi Martí Rosselló, també anomenat com el mascle Ros, va ser un dels escriptors més llegits de tots els Balears, poc se parla d'ell, poc se l'estudia, sembla que més d'un l'ha volgut borrar de la història. Però no us preocupeu que estem aquí per treure la pols en aquesta història i recordar-lo com se mereix. He de dir que el guió d'avui és el més llarg del capítol i crec ja us puc avançar que serà un capítol doble, perquè això ha superat les 60 pàgines, perquè aquest home té per donar i té per vendre. En resum, avui parlarem d'herois que escriuen, que toquen les pilotes aquí no l'han de tocar, dels cacics explotadors i alguns llepaculs professionals. Això és Un home tot sol, jo soc en Guillem Miró, tot i que avui me podeu dir el desgarbat barbut. Som-hi! Pareu màquines, un altre grup de merda, primera pàgina, història tràgica, us trec autotune, queden taranyines, el teu directe una làpida, viuen del triomf de les seves famílies, dos temes i són artistes sàtira. Estic en metamorfosis com Kafka, el teu grup està en metàstasis com un càncer, ni amb un papi la corpo m'atrapes, us falten taules, menys outlets i outfits més, aules testes i faules. Estic flotant com el nen de Nirvana i Voltros, lluitant el fang desesperats per una mica de fama. Jo ja vaig ser portada i vaig resoldre la trama, cercava fora aprovació que no tenia a casa, cap drama. Tanca la ràdio i obri l'Alexandre Kollontai, veuràs culpables on no els havies vist mai. Al final heu fet bons a xarango i el seu ai-ai-ai, jugueu al limbo, poseu el nivell, baix, baix, baix. Començant pel principi com tots les bones històries i que no vos diguin el contrari. Qui era en Jordi Martí Rosselló? Era una figura impressionant, desconeguda per moltíssims. Per concretar una mica, va néixer el 1891 a Palma, en el barri de Sitjar, o una casa situada entre el carrer Concepció i Via Alemanya. Us importa? No gaire. Son pare, com han dit, era sabater i també vigilant nocturn, i sa mare era modista. Per tant, com us podeu imaginar, era una família treballadora, obrera, humil. També han dit que en Jordi va anar a l'escola només fins als 13 anys, una educació més bé escassa, però això no li va impedir que li encantessin les lletres i volgués prendre carrera cap a aquella direcció. Diuen que de jove va estar ajudant a son pare, a fer de sabater, però que era un jove molt inquiet, amb una ment molt ràpida i que tenia molt de gust per escriure coses, però no coses perquè sí, sinó coses per tocar una mica el que no sonen els altres. De ben pres va fer publicacions a diferents setmanaris, va fer petites notes. Entre 1908 i 1915 va escriure en El Puput, El Obrero i El Gallet. Eren les tres revistes populars en aquell moment a Palma, que eren de caire humorístic, satíriques, populars i irreverents. El Obrero tenia un toc més social i reivindicatiu, perquè ja veureu que en Jordi Martí Rosselló no només fa riure per fer riure, era un tipus que tenia unes idees polítiques molt directes i utilitzava la sàtira per aconseguir-les, o per tocar allò que no sona, com han dit abans. L'any 1915, o l'any 15, a partir d'ara xerrem així, l'any 15, va decidir fer les maletes i va partir cap a l'Alguer. També va passar per Barcelona i Buenos Aires. El que fan tant de mallorquins en aquell temps que partien per fer el que se diu fortuna, o bàsicament sobreviure. Però en Jordi pareix que té enyorança de casa seva i el 1917 torna cap a Mallorca. I aprofitant que el diari El Gallet tanca, ell va decidir obrir el seu propi diari. En només 26 anys, en Jordi Martí Rosselló, aka el mascle Ros, va fundar la revista que mos ocuparà quasi tot el programa. Va fundar Foc i Fum. Sóc aquell que ensuma el fum, que crida el foc, que es fica l'ull, que esclata el roc, que arranca el bull, que escorre el cos. Sóc aquell. Ésser elèctric, sóc. A banda que entrem a la vida i miracles d'en mascle Ros, deixeu-me que vos doni una mica de context històric.
que això no deixa de ser un podcast cultural amb el suport del govern de les Illes Balears. Llavors ha de ser un podcast cultural, llavors una mica de cultura. No, ara en sèrio, crec que és important donar una mica de context històric per saber quina era l'Espanya i quina era la Mallorca que vivia en Jordi Martí. Heu d'entendre que venim del segle XIX, on les colònies espanyoles se van perdre i l'economia nacional se va enfonsar una miqueta. A més, hem d'afegir que hi havia problemes de feina, els joves abandonaven el camp i molts emigraven, com han dit abans, a França, a Cuba, a Algèria o fins i tot a Sud-amèrica. A altres capítols ja han parlat una miqueta d'això, no? De la immigració que passava de Balears cap enfora perquè a Balears se passava una miqueta de fam, que diuen. Entre 1915 i 1920 hem d'entendre que Espanya estava a la monarquia d'en Alfons XIII, que era un sistema que era corrupte i va posar en crisi Espanya de forma profunda. En el fons no va passar a la història com un rei que fos un gran governant. De fet, diuen que no va ajudar a la democratització del país i vivia amb una conveniència del frau electoral i potenciava les dependències cap a la corona. Si voleu saber més, llegiu la Wikipedia, perquè a mi me va anar just a provar història a batxiller. Però, investigant una cosa que no se conta d'Alfons XIII, que perdoneu, primer incís del capítol de El mascle ros, foc i fum, primer incís en el minut 2, vos faig un incís però crec que és molt important. Sabeu el que no s'explica a la història? Així com a la història no s'explica la vida del mascle ros, ni a literatura catalana s'estudia foc i fum, no sabem per què. Tots sabem per què, però ens entenem. Hi ha una cosa que tampoc s'explica a les classes d'història, i és que en Alfons XIII era un amant de la pornografia. Per què els professors d'història sempre s'esforcen tant en treure les parts interessants de la història? No us preocupeu, aquí està en Guillem Miró, l'escanyolit barbut o el desgarbat barbut, per explicar-vos la història que no us va explicar la vostra mestra d'història. En Alfons XIII era un gran aficionat a la pornografia. I abans no era com ara, que més o menys tothom mira pornografia cada puta dia a totes hores perquè amb un clic te la pots trobar. No. En Alfons XIII era el tipus que va inaugurar aquest vici. Perquè estem parlant de que va començar a mirar pornografia com un obsesso en el 1915-1920. Per posar-vos en context, la primera pel·lícula en surt una persona despullada, que heu d'entendre que és una dona, perquè la història és així, és en 1896 a França, que només surt un petit striptease. Són 7 minutets d'una dona que se treu la roba. La primera pel·lícula porno on se veu penetració i tot el que se pugui entendre és El Santario de 1907, que és una pel·lícula argentina. Gran Argentina. Quantes coses ha innovat Argentina. Estem parlant de que 5 anys després de la invenció de la pornografia, en el fons el masturbador 13 estava invertint, estava posant quartos de la corona espanyola perquè se produís pornografies per tots aquells criptobros. És com si en el fons 13 hagués invertit en bitcoins el 2010. I perdoneu perquè l'incís s'està fent una miqueta llarg, però tots aquells que no li interessi la pornografia d'Alfons XIII, passeu 2 minutets endavant. Entre 1914 i 1920, Alfons XIII va invertir en la producció de pel·lícules pornogràfiques produïdes per Ricardo Baños. Ja hem parlat de Germán Baños, perquè també són els directors que van dirigir la primera pel·lícula d'en Fortunio Bonanova, que des d'aquí, si no ho heu vist, vos anima que vegeu el capítol d'en Fortunio Bonanova, perquè també els millors capítols que tenim. Llavors, el més fort d'en Alfons XIII és que diuen que ell dictava les seves fantasies en el director i el guionista i després aquests directors, amb els diners que els hi pagava, els hi fabricaven. Imagineu fer pornografia a mesura, va, que puta locura. M'imagino per un segon en Ricardo Baños, que de cop li arriba una carta o arriba un tipus que va i li toca la porta i diu el rei quiere ver en sus aposentos, en su despacho. I el tipus diu, què hauré fet? I el tipus agafa un ave d'aquell moment que devia ser un cavall ràpid, arriba a la zarzuela, parla en su militar de torn, diu ves cap aquí, cap allà, 1000 portes, finalment toca la porta i en el fons diu pase, o la porta, s'aseu de dins, diu ¿qué quiere usted, mi majestad? ¿Qué necesita usted de un humilde director de cine, Ricardo Baños? I el rei li diu mira, es que tengo una idea para una película. Decidme. La película iría sobre una mujer que se va a confesar. Ajá, muy interesante. Y se confiesa y después de confesarse el cura se la folla. Malauradament, d'aquella època només se conserven 3 pel·lícules produïdes per Alfons: El confessor, El ministro i Consultorio de senyores, que bàsicament les 3 pel·lícules és la mateixa trama. És un home que sigui metge, capellà o ministre, parla amb una dona i acaba abusant del seu poder i fent-li de tot menys fent-li l'amor. El que se diu fantasies de dominació. I un incís dins un incís. A mi em fa moltíssima ràbia que se critiqui en Joan Carles, el rei emèrit actual,
perquè tothom sap que qui s'apareixen els seus no fa mal a ningú. I aquest home, l'únic defecte que li poden retreure a en Joan Carles és que no va ser tan generós com en Alfons XIII. En Joan Carles va ser molt egoista perquè va gastar els nostres diners amb senyores, amb festes, i no ho va gravar mai, o com a mínim no ho va fer públic. En Alfons XIII, el seu predí, com a mínim, va gastar els nostres diners en fer art, en fer cinema, en producció artística. I ara tots, més o menys, si s'ho acaba per internet, podeu masturbar-vos en la pornografia que va pagar aquest país, possiblement l'única pornografia que ha patrocinat l'estat espanyol. Podríem dir que jo és la pornografia real, la pornografia de tot bon patriota. De fet, estaria molt bé quan arribin els autèntics patriotes en el govern, mos obliguessin que la nostra primera paga fossin palles reals en la pornografia d'en Alfons XIII. Una masturbació patriòtica, aquí queda dit. Tornàvem a l'Espanya que vivia en Jordi Martí Rosselló, protagonista encara que no per aquí, d'aquest capítol. Espanya i Balears de principi de segle era una època dominada per caciquisme i xarxes de poder. Quan dèiem cacics, volem dir Joan Marc, que és famós contrabandista, banquer, pirata, tots els adjectius que li vulgueu donar. Imagino que quasi tothom sap qui és en Joan Marc, en Berga. Per qui no ho sàpiga, només donar-vos dues dades. El 1917, en Berga era l'home més ric de Balears i els següents anys se va convertir en la 7ª fortuna mundial. En aquella època també tenim un altre il·lustradíssim mallorquí, que també l'acusen de cacic, que era en Antoni Maura, un líder conservador. Per més informació, a Wikipedia, no m'ho fotré aquí a xerrar d'en Antoni Maura. Per si no hi havia suficients penúries en aquell moment, en 1917 sabem que va haver la Primera Guerra Mundial i això també va afectant els preus, l'escassetat i molt de conflictes laborals. A nivell cultural, se diu que era la renaixença cultural post-Verdaguer. No sé què significa, també ho cercau a Wikipedia. El que sí se parla molt i se veu en els escrits de Foc i Fum és que hi ha un creixement molt gran de les societats obreres, que sobretot a Catalunya varen ser molt radicals, però també existien a Balears. Són els anys previs a les repúbliques i la posterior guerra que tots coneixem. Ara que sabem a quina Espanya i a quina Mallorca vivia en Jordi Martí Rosselló, tornem a ell. Va fundar la revista Foc i Fum l'any 1917, en plena crisi econòmica. Tot un visionari. Foc i Fum, per cert, s'escriu amb un H final i tot el que s'escrivia amb un català o amb un mallorquí abans de que posessin regles d'ortografia. Per tant, és una miqueta complicat de llegir a vegades. La revista satírica s'anunciava com setmanari mallorquí popular i castellà des que s'usa, inimic de ses penes i amic del bon humor. Era una revista bilingüe, llavors havia escrits en català i escrits en castellà. L'any 17 també se coneix com l'any de Savam, però tot i això el setmanari va ser un èxit quasi immediat. Van entre 3.500 i 5.000 exemplars, que perquè us fasseu una idea, si és molt o poc, bàsicament era el setmanari més venut de totes les Balears. Què hi havia perquè aquest setmanari tingués tant d'èxit? Bàsicament, en Jordi publicava les seves idees, ocurrències, que eren poemes, eren gloses, eren escrits, eren crítiques, una miqueta de tot. El que tenien en comú tots els escrits és que eren escrits populars, que estaven destinats a tothom, en contra de la idea que els escrits havien de ser per al·ludits o havien de ser complicats per entendre. Atacava una mica aquesta idea de la literatura elitista, ja que ell era de classe humil, ell se considerava que tots havien de poder accedir. Més revolucionari de lo que apareix, aquesta idea de que coses difícils són més intel·lectuals encara segueix a dia d'avui. I el tipus fa 110 anys ja estava lluitant contra aquesta idea. Eren escrits sempre molt crítics, burlescs, i se'n fotia molt de l'Iglesi, dels polítics, dels cacics i de qui fes falta. El mascle Ros no deixava a ningú en peu i atacava a qualsevol que considerés que no anava a favor dels interessos populars o generals. Després llegirem alguns exemples i ja veureu que en Jordi Martí Rosselló tenia el que se diu els collons com la seu. La revista Foc i Fum era una revista que també era col·laborativa, llavors la gent enviava per carta a la redacció perquè li publiquessin. I en Jordi el que feia és que cada setmana ho anava publicant i els qui no li publicava li donava una explicació o una resposta. I això estava contestat a l'apartat de correspondència de guapos i feos. Per exemple, un que l'atreví de Solla. La setmana que ve hi anirà. Juan Palleras. Ho publicarem. Dos pallassos. Passau per la direcció abans de dimecres. Tòfol Barrufet. Sou el dimoni! Tonina Paupella. És massa llarg. Un altre divertit és que un que firmava com a un municipal segur que va enviar un escrit genèric que havia publicat a altres bandes. I en Jordi Martí li contesta: no ho he escrit per Foc i Fum i serà reducido a ceniza. Com qui dir, aquí és original o no mos enviïs res. Això que fos col·laboratiu feia que la gent enviava articles i després altra gent
a llegia i els hi contestava, i això se creava com a vegades discussió entre gent que publicava i també s'utilitzava molt per fer befa d'altres persones. De fet, en aquella època diuen que se va posar de moda l'expressió de te posaré damunt el foc i fum, com una amenaça, en plan, no me toquis el que no sona perquè si me fas això enviaré una carta dient el teu nom i aires ja el que es diu les teves vergonyes, no? Ja mos podem trobar en aquell moment la típica befa o típic pique que hi ha entre pobles. Només per posar un exemple, hi ha un article molt divertit que escriu un senyor d'Algaida que diu que ha anat a Solla i s'ha sorprès perquè les solleriques són les dones més guapes que ha vist mai, segurament les dones més guapes de Mallorca, perquè a més són molt refinades, van molt ben vestides i tenen un somriure preciós, totes, sense excepció, però només tenen un defecte, que són unes soberbies i unes cregudes, i que només per això no valen absolutament res. També hi ha típiques cartes de queixa cap a l'Ajuntament, com per exemple, una que m'he trobat. A pesar de las nuevas ordenanzas, seguirá la basura a la orden del día. Seguirán los perros sueltos y sin bozal, los atropellos a ciclistas y la sinvergüencería de los automóviles, las apretaduras en los tranvías, los adornos caprichosos y el peor gusto en las fachadas, el barro a granel y el polvo a discreción. Maura sí, Maura no, y mala puñalada que le den. Nosotros no confiamos en nuestro joven alcalde ni en sus satélites, mientras no nos demuestre lo contrario. Com veus, en 1917 també els carrers estaven bruts, els cans anaven a lloure, també trobaven ciclistes, exactament quasi igual que ara. També vos trobem documents molt divertits, que aquest m'ha fet especial gràcia, que és les pilotes d'en Miquel. I és un article que bàsicament xerra d'en Miquel, de les pilotes. No és el nostre Miquel, sinó que és un Miquel més vell, de fa 100 anys. L'article no xerra de com cuinar pilotes, sinó ja seria un déjà vu massa fort, sinó que bàsicament se'n riu perquè hi ha un lot, hi ha un jove que va molt del lotes i ja està casat. De fet, li acaben dedicant una frase que és: en Miquel va molt del lotes i ja està curat d'espans. Per cada mes té ses pilotes si ja té 14 infants. Teniu raó, no ho trobau, un home casat no ha de dur tanta juguera. Tots aquests lios de faltes me'ls podem trobar en el Foc i Fum. I jo no us enganyaré, no m'he llegit tots els Foc i Fum, no m'he llegit un parell, i així en diagonal i he trobat coses interessantíssimes. Així que us animo a qualsevol de vosaltres, estan tots digitalitzats, i entreu allà, agafeu qualsevol diari i comenceu a llegir, perquè trobareu de tot. I el més sorprenent és que si passàvem un corrector ortogràfic i ho publiquessin demà, quasi tot encaixaria, perquè me dono compte que és l'etern retorn. Sempre està passant el mateix. S'atropellen ciclistes, els cans caguen al carrer, fins i tot podem trobar un article d'un home que s'enfada perquè no cedeixen el seient a una dona embarassada en el tramvia. O sigui, està passant exactament el mateix que a dia d'avui. Superat el 1917, arribam al 1918. El 1917 va ser important perquè és la fundació, però el 18 ja van passar coses molt interessants. No feia ni un any que Foc i Fum existia i en Jordi Martí Rosselló va començar a tenir els seus primers problemes. Diuen que tenia la llengua massa llarga o la ploma massa afilada. Segur que el mascle Ros va criticar la congregació mariaina perquè volia, segons ell, monopolitzar el teatre Bunyola. Volia que el teatre només fos per coses cristianes, i això no li pareixia a ell gens bé, i ho va atacar de forma directa. També criticà l'Església Catòlica perquè aquesta estava atacant de forma directa el cooperativisme socialista. I en Jordi Martí era part del poble, era socialista, era republicà i tenia unes conviccions molt fermes. I en aquell moment, ja saben que l'Església no s'estava portant gaire bé i atacava tot el que pogués sonar a sindicalista. Estava més bé de part de la patronal que de part dels treballadors. I això en Jordi no ho perdonava i article darrere article els estava matxacant i matxacant i matxacant. També una altra cosa que va fer aquell mateix any, en 1918, que va guanyar-se en Jordi l'odi profund de l'Església i de la patronal, és que va defensar una cosa que és molt subversiva. Va defensar els saquejos en els magatzems que se van endur a terme l'any 18 i després l'any 19. Perquè en aquell moment hi havia molta fam a Mallorca i hi havia gent que tenia un gran magatzem amb molt de menjar i el que fan és que el retenien per especular en els preus, el que se diu un desgraciat fill de puta. I va haver una sèrie de saquejos i en Jordi no va tenir cap problema en dir els saquejos són correctes i és la virtut del poble, nosaltres hem de saquejar perquè aquesta gent ens està explotant. Ja han criticat l'Església, han criticat els terratinents que guarden menjar. Després n'hi ha una altra molt forta que un tema que també ens toca a dia d'avui de forma impressionant i és molt coetani, que és el tema dels lloguers. Hi ha un article que se diu Faig idea i diu més o menys així. No trobeu, estimats i benvolguts lectors de Foc i Fum, que teniu la santíssima paciència, perquè a la fuerza ahorcan, d'haver de pagar religiosament cada mes un lloguer de casa, que seria una bona idea la constitució immediata d'una junta de palmesanos de defensa de l'inquilino, que posàs en coto l'egoisme de certs propietaris i no consentís els trucs i les baldufes que fan sovint, pujant les rendes sense motiu ni raó.
l'inquilino ha de pagar el lloguer de la casa que habita conforme al seu valor. Però això de fer-li pagar per triplicat la tassa feta per la hacienda pública és una injustícia i no hi ha dret a l'abús. Si la idea us agrada, propagau-la per tot i endavant les atges. Si arribam a port, seran molts els qui tocarem el benefici. L'unió fa la força. J. Palleras Pisà. El 1918 tenim un senyor que està fins als collons de pagar lloguer perquè li tripliquen any a any i està cansat dels abusos que està sofrint i està demanant a crits que haurien de fer una junta de palmesanos per defensa dels inquilinos i que l'unió fa sa força. Hi ha coses que no canvien i hi ha gent que ho tenia més clar abans que ara. Estem l'any 2025 i les coses segueixen igual. Bastant sorprenent. En resum, que la revista Foc i Fum no dua ni un any i ja s'havia fet enemics per tot. I per coses com aquestes i moltes altres que no ho he llegit, el bisbe de Mallorca, Ricobert Domènech Valls, va declarar que en Jordi Martí Rosselló havia de ser excomulgat perquè una persona com ell no podia ser cristiana i el va fotre fora de l'Església Catòlica. Tot un mèrit! Amb un anyet de la revista i el tipus ja el foten fora i no el deixin combregar. També vos dic, en Jordi li portava un pito perquè no crec que trepitgés una iglesia en la seva vida. És ben curiós això de l'iglesia perquè pot tocar els pitos als infants, pots violar-los, fins i tot pots robar bebès i dir-los als seus pares que s'han mort en el part i després vendre's en el millor postor. Pots fer tot això? Ho pots fer perquè s'ha fet. A tota aquesta gent no les comulguen. Però, si dius que la Iglesia Catòlica són una tropa de lladres aprofitats i còmplices necessaris de l'opressió del poble per part dels cacics i els terratenients, si dius això, que és una veritat com un temple, com la catedral, per dir això, t'escomulguen. Si això és així, jo, Guillem Miró, declara que la Iglesia Catòlica se va crear per ficar-nos por al cos, buinar-vos les butxaques, tocar-nos els dins i ser el braç necessari o presó que necessiten els cacics i els putes terratenients. Però sabeu què passa? Que perquè ara t'escomulguin no és tan fàcil, perquè l'Iglésia Catòlica està sota mínims i ni que diguis això t'escomulguen. Llavors, per escomulgar-te, te fan fer un paper supercomplicats que vos deixaré aquí baix si voleu fer i vos convido a que vos borrin de la llista, perquè utilitzen els nostres números per dir «Ei, som una iglesia molt poderosa, m'ho heu donat bé». No. Tornem a la història d'en Jordi Martí i la seva meravellosa revista de Foc i Fum. El primer any, en Jordi ja va aconseguir ser excomulgat. Tot un èxit per alguns. Però és que no només va aconseguir això. Com ja us he dit abans, no és que tingués una mania persecutori cap als capellans i cap a l'Iglésia, sinó que tenia una mania cap a tota aquella gent que volgués oprimir el poble. Això implica anar contra els cacics autonòmics i fins i tot els cacics nacionals. I això li va dur a cercar-se un enemic molt poderós. Va començar a atacar de forma directa i frontal en Joan Marc, que també li deien en Berga. Imagina que tots sap que és en Joan Marc, que també li deien en Berga, però si no, perquè ells que no sàpiga una petita explicació. En mallorquí hi ha una expressió que se diu te penses que tens la bossa d'en Berga, o la bossa d'en Berga, que significa tenir molt d'obès, perquè en Berga era la persona més rica de Balears i, com hem dit abans, la 7ª fortuna mundial, bastant bèstia. I sí, per tots aquells argentins, ho escoltau bé, Berga, i s'escriu igual que Berga. O sigui, penis, seria en penis. En argentí seria en Joan Marc, en argentí seria en penis. Si haguéssim de posar context sobre qui és en Joan Marc, m'ho donaria per 4 podcasts, perquè és una persona interessantíssima que provoca un magnetisme bastant impressionant. Era un geni que no hi havia hagut mai, però no hem de perdre de vista que va ser un home que se va fer milionari en su contrabando de tabac i després d'armes. Va robar, extorsionar, apallissar, manipular, tot per dobbers. Bàsicament era un mafiós en totes les lletres que s'aproximava a qui més dobbers li donava. No de casualitat li van dir que era el banquer d'en Franco, perquè ell va patrocinar la guerra civil espanyola al bàndol nacional. Què va fer en Jordi Martí, un simple editor d'una revista satírica, per molestar tant en Joan Marc? Vull llegir un petit fragment que va publicar Foc i Fum, que bàsicament és que se nom La carta d'en Berga, que és que sabeu que en Berga va publicar una carta en el diari de Palma i en Jordi li contesta punt per punt enriguent-se. Perdoneu-me la meva lectura perquè això està escrit com si ho hagués escrit una mica d'artículo balear i te costa una mica de llegir. A part de que fan com a travallengos, no sé si aposta o sense voler. Mos cridà fort ferm l'atenció una carta publicada a la premsa Diario de Palma, la qual anava firmada per Don Dinero, vull dir Joan Marc. Escoltareu i oreu. Comença la carta. De algún tiempo a esta parte he podido convencerme de que ciertos elementos y personas forman en contra mía una campaña para demostrar ante el pueblo como acaparador de sustancias alimenticias. És una carta on en Joan Marc diu molta gent me critica, jo realment soc bona persona, no sé què. I en Jordi contesta punt per punt. Pobre Don Juan, aquestes persones que el malfamen no tenen perdó de Déu, i segueix la carta.
Y segueix copiant la carta d'en Joan. Asegura que cuando de mí se ha dicho relacionado con el asunto de la subsistencia es completamente falsa. Tanto es así que estoy dispuesto a facilitar gratuitamente el dinero que se quiera y para obrar donde se desee si alguien en su sano juicio de la Cámara de Comercio, del director de este periódico o de quien sea consciente demuestre que desde mis 5 años a la fecha he intervenido directo o indirectamente en ningún negocio de compra, venta o explotación de aceite, patates, judías, alúvies, arroz, trigo... Bàsicament diu que donarà dubers a qui demostri que hi ha especulat qualque vegada amb béns de primera necessitat. En resum, se'n riu punt per punt de la carta que va publicar en Joan Marc, amb arguments, amb sàtira, amb fotent-se d'ell, diguent-li porc, diguent-li de tot. I acaba l'escrit d'en Jordi Martí per rematar. Els lectors ja estan enterats de l'essencial de la carta del senyor Marc. Nosaltres no volem aplaudir-lo ni censurar-lo, sense antes veure el desarrollo que tindrà la tal proposició. El nostre desig serà dar-li un aplaus, però com que no se pot dir, es blat fins que el tinguis dins el sac, deixen l'aplaus o la censura per la setmana que ve. I en cartes com aquesta va començar la disputa entre en Joan Marc i en Jordi Martí Rosselló. En Joan Marc va dur en els tribunals en Jordi per injúries, calúmnies i va fer tot el que va poder per tombar la revista. Però en Jordi era un tipus ferm. I què feien la denúncia de Joan Marc? Se trucava el cul? No, o alguna cosa millor. Les agafava, les ironitzava i feia articles en el foc i fum en rient-se d'elles. Vull llegir que un article que està en castellà és bastant difícil d'entendre, però ho la deix per allà. Y todos están impacientes por saber. Proceso Berga versus Mascle Ros. Muchos son los amigos que han desfilado por mi madriguera, vulgo despacho, pidiéndome qué día era la partida. Todavía no, contestábales yo. Únicamente he quedado descartado el quebrantamiento de forma. Resta aún por fallar la infracción de ley, de la que fallada a mi favor redundaría en perjuicio del injuriado vecino don Joan Marc. Pero Romanones, está en el poder, irrumpe un interlocutor. Por más que el cojo se empeñe, hay esperanzas en ir derecho. Al destierro y con un buque de vela motor. ¿No es broma lo del barco de vela? ¿Qué va? ¿Le parece a usted lógico que a un procesado le destierren por injurias dirigidas al factorum de la isleña y que este centenar de amigos del desterrado que intenten acompañarle paguen la usura del crecido importe del pasaje señalado por la isleña? Eso no, ida y vuelta por 5 pesetas y lo restante para efectuar una opipara comilona en el elevado restaurante El Tibidabo. Excelente idea! El que fa el Mascle Ros és que ironitzen la idea de que potser el desterren, haurà de partir, li hauran de pagar el barco d'anada i tornada, etc. Acaba l'article de forma molt divertida. Hasta la Siberia me envidia, créanme. Hay que tomar la vida en broma, único sistema de evitar el suicidio, pues hoy en día la pólvora cuesta muy y muy cara. Jorge Martí Rosselló. Tot i que hi havia un judici pendent i la llibertat d'en Jordi estava penjant el que se diu d'un fil, no va tenir cap problema en que el dia 17 de gener va publicar l'esquela d'en Joan Marc Ordines. Per què va publicar l'esquela d'en Joan Marc dia 17 de gener? Us podeu imaginar, 17 de gener, dia 7 d'Antoni, dies de les matances. Què diu l'esquela? Don Juan Marc i Ordines. Berga. Ha mort es porc. Fa ses matances i és de suposar que com a veïns que som no se descuidarà de fer-nos el present que mos correspon. Per sa prompte, fins aquí ja mos ha arribat soló, si de perfum de caldera, que couen ses botifarrons i ses botifarres. Si pensa en nosaltres, pregarem a Déu, li fa sa bon profit sa porcada d'enguany. O sigui, en Jordi estava en procés judicial i el dia 17 de gener, dia Sant Antoni, publica l'esquela d'Esporc, en Joan Marc Esporc. Aquesta brega de galls entre en Berga i en Mascle Ros, ara diu en vivo, tiraera, va ser un èxit en números per foc i fum. Com us podeu imaginar, van començar a pujar les ventes i també la popularitat d'en Jordi, que se va tornar un referent dins els sectors més reivindicatius. En Jordi no era pardal i ho sabia, i per això va dedicar aquestes paraules. Què més voldria l'ocell que, pres dins la seva petita gàbia, trobàs qui miràs per ell? I d'això m'ha passat amb el cèlebre Don Joan, que de petit m'ha fet gran en popularitat. La brega de galls va arribar al seu punt més alt quan en Jordi Martí va fer una cosa que ja en Marc no li va poder perdonar. Va fer un atac directe en Berga en el fulletó Es Miramar de Sant Barrancat, del 1919. No ho va escriure en foc i fum, sinó que va fer un fulletó a part només dedicat a les històries d'en Joan Marc. Diuen que ho va fer per no enfonsar la revista, que si passava res, caigués el petit setmanari o fulletó que va treure a part i no caigués la revista sencera. O sigui, el tipus sabia en qui s'estava jugant i les conseqüències que podia tenir, però no se va poder resistir a contar-ho. Va
va escriure en mascle ros en aquest fulletó que molestés tant de Joan Marc i no li pogués perdonar cap de les maneres. Bàsicament, en mascle ros va destapar una de les estafes que fa en Joan Marc que el van dur a ser tan milionari, que ara ja són conegudes, però en aquell moment encara no era tan famós, que era un desgraciat com era. Us explico ràpidament què posava en aquest fulletó. Resulta que en Jordi va rebre informació privilegiada d'un torre de far de Capdepera. Gràcies a ell va saber que el vaixell Miramar, propietat de Joan Marc, era saltat reiteradament cada vegada per un submarí alemany mentre es transportava taronges cap a Marsella. Sempre estava saltat en el mateix lloc cada vegada. I resulta que el patró del vaixell, en Biel de sa Cabra, fart de que fos atacat cada vegada en el mateix punt, va decidir per iniciativa pròpia canviar de rumb per anar a Marsella. Va canviar de rumb i va aconseguir arribar a Marsella. La sorpresa va ser que quan va arribar a Marsella no se va trobar cap comprador de taronges. I va dir, però, jo anava cap a Marsella a vendre taronges, com és que no hi ha ningú que m'espera? I aquí va dir, algo està passant. Va de mal vendre les taronges, però no va tornar en sa càrrega. Una vegada va tornar a Mallorca, que va fer en Biel de sa Cabra? Va anar al seu patró, en Joan Marc, i li va explicar, escolta, que vaig arribar allà i no hi havia ningú per comprar les taronges. Què li va contestar en Joan Marc? Que ell no tenia cap feina de canviar la ruta i el va fotre fora. Aquí podem entendre que en Joan Marc no volia vendre les taronges, sinó que el que fa en aquell temps, sabut per tothom, és que se saltava ell mateix, venia les taronges, els alemanys, i cobrava també el seguro. I llavors cobrava 2 vegades per la mateixa mercaderia. Després de publicar aquest fulletó, la justícia va anar una miqueta més ràpid per lo que fos, i en Jordi Martí va acabar sent condemnat a pagar 1.000 pessetes, que llavors eren dubbers, i també 3 anys i mig a estar a 100 quilòmetres d'en Joan Marc Ordines. Estar a 100 quilòmetres d'en Joan Marc, tenint en compte que en Joan Marc que vivia a Palma, significa que el mascle ros, o en Jordi, estava desterrat de Mallorca, perquè Mallorca és tan petit, com sabeu, que a 100 quilòmetres te'n vas sempre a la mà. Per tant, el 1920 se va acabar la publicació Foc i Fum després de 178 números. No sé on me vaig trobar, no sé qui. I me vaig dir no sé què i jo no sé què li vaig dir. En Jordi s'ha veure obligat a exiliar-se. Va estar a Barcelona, va estar a Cuba, i tampoc queda molt clar què va fer en aquell temps. Imagino, com l'altra vegada, de fer feina com tothom. El que sí sabem és que durant aquell temps que va estar fora, 2 anys i pico, no va perdre el temps, perquè va escriure Memòries d'un desterrat, una obra que està en vers. Després de passar en Jordi 2 o 3 anys exiliat, me direu, i què va fer després? En Jordi va tornar a Palma, va tornar a Mallorca, perquè diuen que s'enyorava, i me direu, què va fer una vegada a Palma? Se va repensar això d'assenyalar els causants de les injustícies del poble? Va canviar d'ideologia? Va demanar el vot per partit majoritari? I va acceptar un programa a la televisió pública? Hombre, no, que és en Jordi Martí Rosselló. Tenim de les persones més subversives que ha parit aquesta illa. Quan en Jordi Martí Rosselló va complir la seva pena de quasi 3 anys, perquè va estar una miqueta menys, va pagar les 1.000 pessetes, va tornar a Mallorca el 1922 i va reobrir Foc i Fum. Som-hi! En Jordi Martí Rosselló va tornar a Palma i va tornar amb més ganes que mai. Per què? Perquè va muntar la seva pròpia impremta. En 1922 munta la seva pròpia impremta i què li va posar de nom? Li va posar de nom La Independència. O sigui, el tipus va venir amb ganes de lío. Va reactivar la revista Foc i Fum i no va tardar en fer declaracions com aquestes. Considerava l'oligarquia i el caciquisme com la gran calamitat de Mallorca. I també va seguir criticant l'Iglesi, dedicant-li unes paraules tan amables com l'Iglesi són els mercaders de Crist. En aquest moment, la revista arribava als 5.000 exemplars en la llegenda que implicava que en Jordi hagi tornat i va començar a tenir reporters per totes les illes que li enviaven articles. O sigui, va ser un autèntic èxit la seva tornada. Però l'alegria d'en Jordi i l'èxit de Foc i Fum no va durar gaire, perquè, com sabeu, vivim a Espanya, que és un país més ben complicat. I en 1923 va arribar la dictadura d'en Primo de Rivera. Si és que en aquest país no estem per desgràcies. I us demanareu, què va fer en Jordi davant un règim dictatorial? Va callar? Se va posar de genolls? Bé, evidentment és una pregunta retòrica, perquè aquest home és de conviccions molt fermes. Primer de tot vull dir una cosa curiosa,
que tant Foc i Fum com altres mitjans no van condemnar el cop d'estat d'en Primo de Rivera, perquè s'inici a veure com una oportunitat de regeneració d'un sistema que era literalment corrupte. Llavors ho van veure com una possible renovació. Però ben aviat en Jordi, que no era per dalt, va veure que les coses no anaven per aquí. I si tu vols treure un règim que és corrupte, la solució no és ficar un règim encara més corrupte, més autoritari. La solució no passa per aquí. Llavors, què va fer en Jordi davant d'aquesta situació d'injustícia? Jordiet, fer el que sap fer. I en Jordi va continuar en la mesura del que era possible la seva crítica àspera cap al sistema. Això sí, la dictadura va aplicar una censura a la revista i no li deixava publicar tot el que volia. En Jordi no se n'amagava que era censurat i feia una cosa molt intel·ligent, publicava la revista tal qual, però les parts censurades les deixava en blanc i amb un escrit que posava damunt. Aquesta revista ha estat censurada, o amb espais en blanc posava aquest article no s'ha pogut publicar a causa de la censura. Llavors, la millor manera d'atacar la censura és evidenciar-la, no? Un tipus molt intel·ligent. També te dic, se jugava una miqueta el coll en aquell moment. Era tot un exercici de transparència. També va haver d'advertir als seus col·laboradors que no firmessin en su nom per possibles represàlies, que això també és una miqueta lleig. En aquell temps se va aplicar tanta censura que li van voler tancar la revista diverses vegades. Llavors, perquè no de fet, li van tancar la revista, però en Jordi, que era molt caparrut, el que fa és que, com que ell tenia s'impremta, la setmana següent tornava a publicar però canviant el nom de la revista, que el tipus jugava en el límit de la llei. Llavors, Foc i Fum va ser prohibida i ell va canviar de nom i va dir que a partir d'ara se nombrar Pitos i Flautes. En 1928 ho va fer. Pitos i Flautes també li van voler tancar i va canviar de nom i va posar la revista Cultura, en 1929. També li van voler tancar i llavors finalment va posar una altra revista que s'anomia Copeo, 1930, que són exactament Foc i Fum però canviant de nom per esquivar la censura. És a dir, no podem dir que va viure tranquil, però podem dir que va poder seguir exercint més o menys trampejant la censura, canviant de noms, estampant d'articles. També vos dic, en aquesta època la revista no és que perdés qualitat, però clar, aquest punt punyent que tenia abans el va deixar de tenir per raons òbvies. Per sort hem de dir que en 1931, en aquest país que és Espanya, el canvi és llei. I en 1931 va arribar la República. El tema, que va venir la República i amb això se va acabar la censura. I podem dir que aquí va començar el que se diu la època dorada de la revista, que va poder agafar embranzida, i perquè si ho analitzeu fins a dia d'avui, la revista no havia pogut estar molt d'anys sense sofrir un cop fort, perquè els primers anys, en 3 anys va haver d'exiliar-se. Just després va tenir 2 anys bons i ve la dictadura en Primo de Rivera i censura. En 1931 hi ha la República i segueix havent cacics, però no tenen una força com per poder-lo desterrar. I diuen que comença l'època dorada, perquè durant aquells 5 anys, Foc i Fum va arribar en el seu moment més àlgic i on la revista va agafar unes cotes més radicals i per mi més intenses, perquè diuen coses realment molt interessants i llegint-la, només en diagonal, te'n dones compte de l'època que vivien i com la via la gent de carrer, perquè no era un diari escrit per senyoritos, periodistes amb estudis. Tens opinió i la discussió de gent de fàbriques, de camps, de venedors, d'artesans, i pots respirar realment possiblement molt més fidelment la sensació que se vivia en el carrer, més que llegint diaris que diguem de tirada més nacional, que són més impersonals, i la gent que ho escrivia estava directament a un èlit, perquè en aquella època pensau que la periodista ja era bastant èlit. Així com abans hem explicat que hi havia un del Gaire que se queixava de les lotes de Bunyola, un altre que se queixava de seient des embarassades, per aquesta direcció tenim moltes coses. Gent que se queixa de que els carrers estan bruts una altra vegada, gent que se queixa de que la sanitat no està anant bé. També trobam anuncis que són superdivertits, n'hi ha moltíssims de tot tipus. Un, per exemple, és Palo Garau. A qualsevol puesto entrau y aquest palo demanau. Aquí te traigo el regalo. Nena, ya mucho me atrevo a brindarte el año nuevo. Lo hago ofreciéndote un palo. Lo aceptas sin dilación. Aquí el palo grau va único que bien te hará. Renuncia a la imitación, ante él otro no habrá. Siempre palo grau, siempre, de Santa Maria. Si us heu fixat, la poesia no rima gaire, per no dir que rima bastant malament, i és perquè cada lletra inicial posa Anna Laura. M'agradaria pensar que era la dona del senyor Grau que li fa aquesta dedicació,
També fa molta gràcia que la sensació de nena te doy un palo para brindar año nuevo, no? Que palo com si fos una beguda celestial, com si fos cava, com si fos mochandó, saps? Més coses que m'he trobat interessants és un article que és de política més genèrica, que no ataca de forma tan directa, sinó que és més reformista, que podríem firmar-lo a dia d'avui, i m'apareix superinteressant. Volia llegir que així per damunt. Títol: La voz del pueblo. Comença amb unes frases en contra, mezcla Catalunya i Mallorca, en plan: como buen amante de mi tierra de Mallorca, que no catalán de Mallorca, ni mallorquín de Cataluña, que hay muchos chiflados que defienden que nos tienen que catalanizar. Comença per aquí fort, però després diu: voy a hablar de otra cosa. Y es como 10 puntos que digo: la sanidad es que el ayuntamiento se decida de una vez y haga construir una serie de viviendas modernas y sanas para albergar a los que no podemos pagar el alquiler. Y segueix punt per punt: sanidad es. Por ejemplo, sanidad es ordenar a todo comerciante que extienda artículos alimenticios de toda clase a todos los que cumplan las ordenanzas municipales. Bàsicament és un atac que la gent ha de complir la llei, els carrers han d'estar nets, que la sanitat se cuida per tots els fronts i tots els àmbits, no? Després parlem d'aquest tema perquè se recupera més endavant. No vull estendre gaire més llegint articles, però sí que m'ha pareix interessant llegir els articles que se van publicar l'any 1936, perquè te'n dones compte de la sensació que estava visquent, i pareix que més d'un i més de dos ja se podia intuir, no vull dir intuir que ho sabessin, sinó que l'ambient que se respirava era bastant complicat. Vull dir que un article que és brutalment anticlerical, que ataca directament a les monges. L'article se titula Monjas, jamón, monjas. Y continúa. Amigos lectores, os quiero comunicar desde las columnas de este simpático semanario un pequeño reportaje de los que anuncian sus padres y su familia para dar su apoyo a los hipócritas burgueses. ¿Sabéis a qué se dedican principalmente las monjas de Cala Rajada? Pues ay, no se dedican solamente a enseñar la religión, a pintar los hombres en las pizarras con un revólver en la mano y diciendo a los niños «¡Viva el fascismo!» repetidas veces. Y además se dedican también al comercio de la leche, las patatas y otras verduras. Y si hicieran este trabajo para algún pobre, podríamos decir que es gente de bien, pero lo peor es que lo hacen no digo por un estafador, pero una cosa por el estilo. L'article segueix i acaba dient: porque esta gente no es amante de Dios ni la religión, pero sí amantes del dinero, aunque sea robado. ¿Y qué importa? Nada, llenar los bolsillos y enseñar tonterías a los demás. Las monjas lloran, pero no sangre. Salud y prosperidad para la gente honrada. De hoy en adelante, la gente buena que se quede y la mala fuera de España. Y hasta otra. Per si no ho entens la meva lectura, un resum ràpid és que les monges no només ensenyen religió, sinó que ensenyen altres coses, pinten persones a les pissarres amb pistoles, diuen visca el feixisme i també compren i venen béns de primera necessitat. I segur que no ho fan de la manera més honrada. No ho donen als pobres, sinó que ho donen a qualcú que els hi paga més. O sigui que tampoc ho fan amb bona voluntat. També és molt sorprenent en aquella època perquè el moviment obrer és molt, molt poderós a totes les illes. Ara mateix parlant de sindicats, cooperatives obreres i aquestes coses i no existeixen. Els diaris no tenen ni mitja línia. De fet, no sabem ni què són, pràcticament. I en aquell moment, pensàvem que el 1930 estava a l'ordre del dia. I el que és molt divertit és que hi ha molts articles d'Eivissa i quasi sempre que els articles d'Eivissa arriben en el setmanari diuen coses com aquesta. De Ibiza, la voz del campo. Los campesinos tienen la sagrada obligación de organizarse. En 7 años, los obreros de diversos gremios han obtenido reivindicaciones muy importantes. Todas las deben a la organización. Mientras tanto, los explotadores que dejan sus vidas mueren de fatiga después de años de rudeza y cansancio, enriqueciéndose a los burgueses con su sudor. Los valores del producto de la tierra adquiridos a la fuerza de trabajo sin descanso desde muy niños hasta que sus fuerzas les abandonan, luego sumidos a la miseria, contemplan cómo la desvalorización aumenta prodigiosamente, igual que carecen de recursos para sostener sus necesidades, porque los terratenientes se han adueñado de todo el provecho de los pobres explotados, como si la naturaleza les condenase sin derecho a la vida. Més articles que se troben d'aquesta època, en 1936, abans de juliol, imagineu-vos lo justet que anaven, un que és de solla marxista. Reflexió. Vaya pueblo y vaya cultura que se desarrolla. Si en vez de ser una excursión de ingleses o alemanes hubiese sido de italianos, se hubiesen pensado que era también el fascismo de España. Voy a dejar constancia para que quede en todas partes y lo pongo en este semanario honrado y combativo para que todos los lectores se vayan enterando de un nuevo caso ocurrido en este pueblo fascista que es Sóller. El 23 de este mes tuvo lugar una manifestación para que cerrasen las escuelas católicas, que ya hace tiempo deberían ser cerradas. Aglomeró todo el pueblo delante del ayuntamiento y empezaron a gritar aullidos de protesta diciendo «¡Muera el alcalde!». Otros decían «fuera» y otros decían que no sabían qué decían, pero parte del ayuntamiento daban vivas.
Y el otro lado hacen el saludo fascista. Després costa molt de llegir perquè falten lletres i està una mica borrat, però diu dues frases així com «Esta gentuza que levita y de tripa gorda». I acaba rematant «Viva Espanya libre i republicana», firmat un antifascista. El resum és que se queixa de que encara no s'havia dut a terme que traguessin la religió de les escoles i se va reunir una tropa de feixistes davant l'Ajuntament i van començar a cridar «Muerte al alcalde» i gent fent saludurs feixistes. I el darrer exemple que pos just abans de la Guerra Civil que m'apareix superinteressant i el que diu se podia repetir exactament a dia d'avui punt per punt. I comença. Las mejores garantías que ofrecen los fascistas son que las mujeres tengan muchos hijos fuertes y sanos, para que cuando sean mayores ingresen en las filas de las FE, para reconquistar los mundos que nos dio aquella mujer, reina Santa Isabel la Católica. Ya veis, mujeres, lo que os prometen, que tengáis muchos hijos para que cuando sean mayores ingresen en las filas del ejército para ir a luchar, a entregar la vida, para defender vuestros mayores enemigos, que se cubren con la capa de la patria. ¿Por qué en sus programas no hablan de las mejoras de la vida del obrero, que es lo que más necesitamos? ¡Ah! ¿Porque son los enemigos del obrero? Por eso no cabe en su programa todo lo que debe ser beneficio del obrero. A vosotras mujeres os dicen que vuestra misión no es en la lucha violenta y callejera, pero yo os digo que sí, porque ¿cuál será la mujer que verá a su hermano o su marido o a su hijo luchar con el enemigo que no salga en su defensa? ¿Habrá alguna? Yo creo que no, a no ser que no tengan corazón humano. En todas las historias revolucionarias siempre ha destacado las mujeres. También dicen que son los únicos que tienen el sagrado depósito de la historia y que no pueden abandonar. Y yo creo que todos los españoles tendríamos que sacrificarnos y leer la historia de España. Y así sabríamos a dónde nos quieren inducir estos señoritos que tanto quieren llevar a España con sus flechas de la Santa. M'apareix impressionant aquest article perquè demostra que la història no és lineal de cap de les maneres, perquè és un text molt revolucionari, però se va escriure en 1936. Demostra que això, la història no és lineal i qualsevol dia tiram endarrere. Déu m'ho salvi de que sigui així. També hi ha un article boníssim contra l'exèrcit que diu ¿Sabéis por qué quieren elevar el ejército a tan gran altura? Yo os lo voy a decir, resulta que la clase capitalista de todo el mundo colabora en la misma sociedad frente a la clase obrera, cosa que nosotros no sabemos hacer. Esta clase capitalista que hace un frente único internacional y como ellos manejan el capital, procuran no desprender de su lado estos obreros humildes, pobres de espíritu, pobres de experiencia e inocentes. Así lo tenemos que decir, que son los que ellos les guardan las espadas. Resulta que cuando el capitalista está pasando por un terreno peligroso como el que está pasando hoy, con el empuje que le está dando los obreros cansados de padecer, ellos se revivan, piensan y dicen nosotros los poderosos, los dueños del capital, los amos del mundo, tenemos que soportar que estos imbéciles de obreros nos empujen hacia nuestra derrota. Ellos acabarán con nosotros, antes nosotros aprovecharnos del dinero que manejamos y de los tontos que no están a nuestro lado. Elevar el ejército por tierra, mar y aire, fortaleciendo todo y que estalle una guerra mundial, matando cientos de millones de hombres jóvenes, que son los que estorban más a nosotros. Y así quedamos 20 o 30 años más en completa tranquilidad. Lo cierto es que mientras nosotros estamos luchando con otros obreros en los campos de batalla, los grandes están muy tranquilos en sus hogares sin que les falte de nada. Aquest article, per sorprenent que sigui, se va escriure abans de la Guerra Civil Espanyola, més o abans de que explotés, i també abans de la Segona Guerra Mundial. Estem parlant de que algú ja estava dient que el capital necessitava matar els obrers de forma sistemàtica per estar més tranquils, perquè l'única cosa que entén el capital és de fer dubbers, tot i que faci cadàvers i generi misèria. És molt impressionant com a la gent d'aquell temps ho tenia molt més clar que la gent d'ara. Podem dir, podem assegurar que en aquell temps hi havia molta gent que ja li ven les orelles al llop i van fer tots els esforços per evitar-ho i així malauradament no ho van aconseguir. Llavors aquest article no sé qui el firma, és un anònim que diu que és d'Estellencs, llavors no sé qui és, li envio una abraçada molt gran, tot i que deu ser mort i enterrat, només perquè la dictadura fos benevolent amb ell. I no vull insistir molt més en l'article de l'any 36, però podeu imaginar com van els tirs. També he de dir que n'he trobat un que és molt interessant, que és un que no critica el govern ni res, sinó que tot el contrari. Però ja s'avisa d'abans. Lo parafraseig perquè és una mica difícil de llegir i a més és llarg. Comença dient, no vull assegurar ningú, només vull dir veritats de l'Ajuntament Popular del 12 d'abril del 1931, en el primer Ajuntament del Partit de Segona República, el batlle incansable Emili Darder. El campió dels campions, que té moltes virtuts, sanitat i cultura. Per damunt explica, de forma també una mica crítica amb peus a plom, que agraeix tot el que ha fet perquè en Emili Darder
perquè si no ho sàpiga va impulsar la cultura catalana o la cultura mallorquina de forma molt potent, va fer el clavegram de Palma, era metge expert en epidemiologia, llavors coneixia el tema d'epidèmies i va intentar erradicar les epidèmies de malalties que hi havia a Palma. Aquest article se va publicar el mes de febrer del 1936. Després tornarem a Emili Arder perquè crec que ja tots sabeu el trist final que va tenir. Ja per acabar, la revista Foc i Fum, com us podeu imaginar no queda gaire. El darrer número de Foc i Fum se va publicar dia 17 de juliol del 1936, per raons òbvies. Ja sabeu que dia 20 va haver cessament militar, cop d'estat, guerra civil, pèrdua de republicans, dictadura de 40 anys. Foc i Fum va haver de tancar. La pregunta és què li va passar a en Jordi Martí Rosselló? El tipus que no tenia amics, que va insultar l'Iglesi, que se va ficar amb en Joan Marc, que era ni més ni menys que el banquer d'en Franco. Podem dir que en Jordi se va ficar de forma directa sense seure-ho en su futur règim dictatorial. Bàsicament en Jordi era l'antitesis dels que venien amb pistoles a governar i duen pistoles a la cintura i cridaven muerte a la inteligencia. En definitiva, com us podeu imaginar, en Jordi estava a la llista negra dels militars. Nuestros valientes legionarios irregulares han demostrado a los rojos cobardes lo que significa ser hombres de verdad y de paso también a sus mujeres. Esto está totalmente justificado porque estas comunistas y anarquistas predican el amor libre. Ahora por lo menos sabrán lo que son hombres. Llavors, si voleu saber la continuació d'en Jordi Martí Rosselló, el Mascle Ros i la revista Foc i Fum, haureu de veure el següent capítol que segueix en la història d'en Jordi Martí. Moltes gràcies per arribar fins aquí i espero que vegeu el següent capítol perquè el final de Mascle Ros ja el podeu imaginar. No és tan tràgic com us penseu, però també és fort i ja està. Us deixo amb una cançoneta d'algú que també ha estat censurat i fins aviat. Fins al següent capítol. Digue'ns la diferència entre democràcia i aquesta puta dictadura. Si policies en manifestacions donen madura, el pacifisme no funciona i se sap des del 36. Infinit luxes a costa del poble i roben i no entenc per què les seves putes mencions no exploten, igual que exploten el treballador, però això no importa perquè no surt per la tele, no. Emilio Botín llepant bates dins el Burger King i Paquirrin cap en esgolat sofrint fins a morir. Això és lo que vull, això és lo que demanen, però aquí paguen per Fórmula 1 i per dur papes. Espanya és de subnormal i se demostra, per això Telecinco se forra a costa de premsa rosa. Tonteries, bobades, Mallorca també té el tercer món i se diu Son Banya, encara que això no se mostra per documentals i enganen contant el son espanyol als immigrants, i quan arriben aquí se troben aquesta porcada, fer feina per fer rica qui t'escupa sa cara. Jo dic que no respectaré cap policia, no respecten els menors d'edat del Lluís Vives, diran que és el seu treball, però aquells alhora lluiten per educació i per un futur normal. És clar que ells no pensen lo mateix, perquè els seus fills aniran a institut privat de l'Opus Dei i allà l'educació és més bona, ensenyen a estimar l'opressor que en altres mos explota. La revolta s'acosta però encara en traten de radicals i aplaudeixen a qui fan genocidis a Iraq. Fan política, jo diria que fan apologia al suïcidi, t'apunten en pistola perquè el seu esclau siguis i no te contradiguis al sistema perquè seràs terrorista, encara que molts presoners polítics no han agafat un fusil en sa vida, però haurien d'haver fet, i així ara no hauria tant de por dins el PP. Tant de por dins el PP. Aquesta puta monarquia de mierda, la Constitució les beneficia.